hem estat aquí a l'Escola Triops i el que hem fet ha sigut una mica d'assaig del que serà la final del concurs de Modelo por un Día, que es farà al Loft de Platja d'Aro, i el que hem intentat és que les noies agafin una mica de seguretat amb si mateixes, que se sentin models, ja que el concurs es diu Model per un Dia, que se sentin models fins al final, que sigui per elles una experiència, que sentin a dins seu el que és una model fotogràfica quan els hi fan les fotos, que és el que havíem fet fins ara en aquest moment. She was glancing by the bar, she unknown but she a star. Come to ET's after party, yeah, I spaceshipped up my car. Turn around and flip it right, put it on the floor. Hey, single ladies, let's get it started, let's get it started, L'Escola de Models Triops de Banyoles enceta nova temporada i ho fa des d'un lloc maquíssim. Estem a Torroella de Montgrí en un paisatge fabulós. Veiem aquí tots els preparatius que avui mateix estrenarem d'una certa manera aquestes desfilades que es faran avui des d'aquests jardins de Torroella. Des del Digital Hits, com no, us oferim les imatges d'aquest reportatge. Avui, en aquest paisatge maquíssim que hem tingut en aquesta població, escolta'm, unes models precioses. Aquí les podeu veure. Ara mateix els hi preguntarem a veure com ha anat tot això. No, a veure, el lloc és preciós, la veritat sigui dita, i ens ha agradat molt participar i que la gent bàsicament ens coneixi, no? El que has dit tu, Torroella de Montgrí. Nosaltres encantats a cada vegada arribar més lluny, està clar, com tothom, no? Però bueno, ens ha agradat aquest lloc, ja et comento, és maquíssim, meravellós, motiva a totes les noies, a més amb aquests vestits que han portat avui de la botiga Sinòvies i els nois de la botiga Atracció, de Banyoles, també. Ser model ja no és un somni i l'Escola Triops ho està demostrant el dia a dia. La gent que es vulgui apuntar, evidentment està convidadíssima a venir a l'escola i a provar. Veurem si agrada, no? Exacte, jo sempre he dit que la vida s'han de provar, a més si és un món que els agrada a les noies i tal, comprovadíssim, que nosaltres treballem, els formem per arribar a ser, com elles, princeses a la passarel·la i que siguin admirades. Avui mateix la gent els veia i deies, ostres, molt maques i no, perfecte. Busquem més reaccions de les futures models o princeses ja o núvies perquè, escolta'm, esteu totes brilleu, el sol aquest ja amb tota la gent que es veu per la tele quedarà això d'una manera espectacular. Més sensacions d'aquesta passarel·la de moda? Bueno, ha estat bé fer coses diferents, en aquest cas amb vestits de núvia, ha sigut una mica més diferent que les desfilades que solem fer. Què us agrada més, desfilar en passarel·la així amb un ambient més tranquil, més romàntic, més de casaments, o més en discoteques, amb un pla més, diguéssim, agressiu? A mi m'agraden de totes les maneres desfilar, sigui així romàntic o en una discoteca. A mi m'agrada de tot perquè, clar, hem de fer una mica de romàntic, una mica de disco, no? Clar, ens hem de moure en tots els camps, hem d'estar obertes a tot.
és que ja fa una sèrie d'anys que ens mereixem una mica passar per aquesta passarel·la com fem ara mateix. Senyors, ha estat un plaer, gràcies com sempre per seguir-nos i nosaltres hi tornarem a la pròxima. Segurament que serà en un altre espai, potser més nocturn, més de discoteques, ja ho sabeu, com sempre, al Digital Hits. Gràcies per ser-hi, que vagi bé, adéu-siau.